Aquesta és la roda de premsa prèvia que fem a cada ple, i en aquest cas el ple de maig, que està previst pel divendres proper, doncs el grup municipal socialista porta 4 mocions en diferents formats, una PR que fa referència a la seguretat i 3 acords de junta de portaveus, un que fa referència a la conseqüència del Covid sobre la salut mental de joves i adolescents, una segona que fa referència a l'adhesió al programa BioPET, que és un programa sobre la violència masclista, i finalment un tercer acord de junta de portaveus que parla de la recuperació de concerts musicals i espectacles de gran format a la nostra ciutat. Cedeixo la paraula al regidor Javi Garcia perquè expliqui en detall la proposta de resolució, i en tot cas jo després ja tornaré per entrar també al detall dels 3 acords de junta de portaveus que us he comentat. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Com ja ha dit el Marc, en el proper ple presentem una proposta de resolució orientada a la millora de la seguretat dels barris de la ciutat. I és una proposta que volem enfocar en 2 aspectes. Per una banda, mesures concretes i a curt termini per disminuir la sensació d'inseguretat que hi ha en els nostres barris, i per altra banda, a mig i llarg termini, mesures socioeducatives i programes per reduir les desigualtats que patim als nostres barris, ja que creiem que aquest és un dels principals factors que ocasionen aquests problemes d'inseguretat que estem vivint darrerament. I és que efectivament en les darreres setmanes, darrers mesos, estem veient un increment d'actes violents, d'actes vandàlics i incívics que ocasionen un augment de la percepció d'inseguretat cap a la ciutadania. I des del PSC creiem que cal posar solució a aquesta problemàtica de manera urgent. La seguretat pública és i ha de ser una prioritat de qualsevol govern, i per nosaltres ho és. I és que no pot ser que hi hagi veïns a la nostra ciutat que tinguin por a sortir al carrer. No pot ser que cada setmana hi hagi agents de la policia municipal que siguin agredits quan acudeixen a algun servei. Creiem que cal dotar de més eines i més recursos a la policia municipal per garantir la seva seguretat. Els responsables polítics hem de preservar la seguretat i la seva integritat física de la ciutadania i també dels agents de la policia, ja que són ells els que han de garantir la seguretat ciutadana. I per això, per aquest motiu, proposem en aquesta proposta de resolució, el primer acord, proposem reforçar la unitat de suport operatiu i prevenció, l'USOP, de la policia municipal, dotant-la de més efectius i recursos per fer front a les situacions violentes que es puguin produir i que poden posar en perill tant a la ciutadania com en els propis agents de la unitat, convertint-la en una unitat especialitzada en seguretat ciutadana i control de masses, tal com disposen ciutats de dimensions similars a la de Terrassa, com poden ser l'Hospitalet de Llobregat, Badalona o Sabadell. I en aquest sentit, i pel que fa a la protecció dels agents, creiem que també cal agilitzar la compra de cascs pels agents de la policia municipal i també la implantació de les càmeres unipersonals dels agents. I parlant encara de seguretat, creiem que també cal implementar altres mesures que tinguin un caràcter més dissuasori a l'hora de la comissió d'aquests actes incívics i vandàlics, com són la instal·lació de les càmeres de videovigilància. El govern municipal ja va anunciar que instal·laria aquestes càmeres, però creiem que s'ha d'agilitzar i instal·lar-les de forma immediata en aquells punts on el govern municipal detecti que hi ha un increment notable d'aquestes situacions d'inseguretat. Però com ja he dit al principi, tot i això creiem que pensar en solucions que només s'impliquin a la seguretat és totalment insuficient per afrontar aquest problema. És que creiem que resulta imprescindible i urgent també posar damunt de la taula mesures socials. Des de l'àmbit educatiu, per tal que les noves generacions de veïns de la nostra ciutat actuïn sempre des de valors del civisme, la convivència, el respecte i la no violència en la seva etapa adulta, i també des de l'àmbit veïnal i associatiu per vincular a tota la societat en aquest projecte. Només des d'una visió estratègica en la participació de tots els agents implicats
serà possible establir objectius i actuacions a mig i llarg termini. I sobretot cal reduir les desigualtats. Terrassa és una ciutat desigual. L'índex socioeconòmic territorial, publicat recentment per l'IDESCAT, mostra grans diferències entre el centre de la ciutat i els barris més perifèrics, en aspectes com el nivell de renda, la situació laboral o el nivell educatiu. A mode d'exemple, la renda mitjana per persona al centre és del doble que el barri de Ca n'Anglada, el doble. Ca n'Anglada, un barri on el 64% de la població jove no té estudis postobligatoris, una xifra que suposa més del triple que el centre de Terrassa. I si parlem de treballadors de baixa qualificació, veiem com al barri de Sant Llorenç trobem fins a 6 vegades més que al centre, 6 vegades més a Sant Llorenç que al centre. Per tant, aquestes són unes dades insostenibles. Calen mesures per reduir aquestes desigualtats que tenim a la nostra ciutat, a la nostra societat i als nostres barris. Creiem que instruments com els plans de barris van ser una eina molt important. Aquí tenim exemples, a la Maurina i al Districte 2. Sempre els hem defensat, sempre els hem reivindicat i ho seguirem fent fins al final, perquè creiem que són una eina de transformació social i urbanística molt important que hem de recuperar i que Convergència i Unió es va carregar l'any 2010 i després amb el suport d'Esquerra Republicana. I en aquest sentit, el ple de l'Ajuntament de Terrassa ha mostrat el suport a la recuperació d'aquesta llei de barris en diverses ocasions i fins i tot al novembre del 2020, de l'any passat, al ple vam aprovar una proposta per engegar el projecte Barris Sostenibles, un projecte que té com a objectiu la lluita contra l'increment de les desigualtats socials a la nostra ciutat. No obstant això, malgrat ja fa 6 mesos que vam aprovar aquesta proposta, el govern municipal encara no ha començat en la implementació d'aquest projecte i creiem que és necessari començar el més aviat possible perquè la situació així ho requereix. Per tant, resumint, com ja he dit, 2 àmbits. Aquesta proposta s'emmarca en 2 àmbits: millora de la seguretat i reducció de les desigualtats. Mesures concretes i urgents a curt termini en el primer terme i plans i projectes més planificats en el segon terme. Creiem que hem d'anar de la mà, seguretat, reducció de les desigualtats. Al final ho hem d'abarcar de forma conjunta i és una proposta, també ho hem de dir, aquesta proposta que compta també amb el suport de diverses associacions de veïns de la nostra ciutat i esperem que en el ple municipal sigui aprovada i que pugui tirar endavant. Sí, gràcies, Javi. Com us deia al principi de la roda de premsa, us comentaré els 3 acords de Junta de Portaveus que portem aquest mes de maig. El primer fa referència a l'impacte que ha tingut la pandèmia per Covid, resultes del Covid en la salut mental i emocional de la infància i l'adolescència, i en aquest sentit no és cap sorpresa la preocupació sanitària i política que hi ha sobre els efectes del Covid en aspectes o en la salut física i emocional de les persones. És veritat que en relació als aspectes físics ha afectat més als adults i ho sabem tots perfectament, fins i tot ha ocasionat la mort de les persones més grans, de les persones més febles, però hi ha unes conseqüències emocionals que aquestes en major mesura han afectat els joves. El trasbals del dia a dia de les persones en general i dels joves en concret ha creat situacions d'ansietat i de depressió, fet com el mort d'éssers estimats, de familiars, de la presència irregular a l'escola, les quarantenes, el distanciament social ha provocat situacions d'ansietat i depressió en molts joves i adolescents. Això, a més, es veu agrejat si aquest jovent pateix trastorns de comportament tipus TEA, TDAH o TEA. En aquest sentit han aparegut diversos estudis, n'hi ha un de la Diputació que ha detectat aquest augment de problemes o de patologies mentals, també n'hi ha un altre de l'organització Save the Children, que posa el focus en la dificultat que ha suposat els efectes de la Covid per l'aprenentatge d'aquests joves. També el Senat, la Comissió de Joventut del Senat, en el passat mes de febrer,
doncs, va demanar que es fes una anàlisi exhaustiu de l'impacte que ha tingut aquesta crisi sanitària. Per tant, es fa necessari considerar les evidències que la pandèmia ha provocat en la salut mental i emocional dels infants i els adolescents i, per tant, pertoca a les administracions començar a dissenyar plans d'actuació i orientació que disminueixin el seu impacte. Per tant, nosaltres com a administració considerem que hem de liderar la detecció d'aquestes problemàtiques que afecten la salut mental i, per tant, proposem tot un seguit d'acords. El primer diu demanar als departaments de Salut i Educació, en coordinació amb les regidories de Salut i Educació, un estudi que serveixi per detectar les afectacions mentals i emocionals que ha provocat la pandèmia. El segon acord diu que, tenint en compte l'estudi anterior, incloure dins del programa de la Generalitat Pla de Salut, Escola i Comunitat i en el programa Salut i Escola actuacions dirigides a la població infantil i adolescent. I, finalment, el tercer acord demana a l'Ajuntament la creació d'una pàgina web per a famílies i joves que serveixi d'orientació, informació i assessorament sobre diferents aspectes de la salut mental i emocional. El segon acord de Junta de Portaveus fa referència a l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa al programa Biopet. Aquest programa és un programa, com deia abans, que té relació amb la violència masclista, amb aquesta xacra social que patim malauradament des de ja fa molt temps. Aquesta violència no només és física, sabem també que és psicològica i en aquest sentit, tenint en compte que a la meitat de llars de l'Estat hi conviu un animal de companyia, és en aquest punt on a vegades el maltractador utilitza aquest vincle emocional de la dona amb el seu animal de companyia com una forma més de terror i maltractament. Diferents estudis estableixen que si hi haguessin hagut un sistema d'acollida dels animals, d'aquests animals de companyia, moltes dones haguessin escapat abans, molt abans de les llars i del seu maltractador. En aquest sentit, creiem que aquest programa creu que és necessari i de forma imperiosa que es normalitzi l'estància de les víctimes de la violència de gènere amb els seus animals de companyia. I en aquesta línia el Govern de l'Estat ha desenvolupat aquest programa Biopet per tal que es permeti recollir i acollir els animals de les víctimes. I en aquest sentit hi ha 3 acords que proposen que l'Ajuntament de Terrassa s'adhereixi primerament a aquest programa Biopet del Ministeri de Serveis Socials, un segon acord que demana que l'Ajuntament es comprometi a cercar llars d'acollida urgent per a les dones víctimes de la violència de gènere i finalment un tercer acord que demana que l'Ajuntament de Terrassa, en col·laboració amb les entitats de protecció animal, es comprometi a fer jornades de conscienciació i sensibilització contra el maltractament animal. Finalment, el tercer i últim acord fa referència a la recuperació a Terrassa dels concerts musicals i espectacles de gran format. A la nostra ciutat, recordareu, que fa anys s'havien celebrat aquests tipus d'espectacles en el marc de diferents emplaçaments, però bàsicament en l'estadi olímpic i en l'estadi d'atletisme de Can Jofresa, per raons diverses, però molt centrades o molt vinculades a la crisi econòmica que vam començar a patir a partir de l'any 2008. Aquesta fórmula es van desestimar, però creiem que és pertinent ara i tenint en compte que en els propers mesos s'iniciaran obres d'adequació de l'estadi olímpic en relació a la competició que es celebrarà l'any 2022, el Mundial de Hoquei Femení. Pensem que és un bon moment per estudiar la recuperació, d'establir les mesures per tal que es pugui recuperar aquest tipus d'espectacles, aquest tipus de concerts i espectacles de gran format. I en aquest sentit només hi ha un únic acord que diu instar el govern de la ciutat que consideri i apliqui les accions necessàries a les obres de l'estadi olímpic per tal que Terrassa pugui recuperar els macroconcerts musicals així com els espectacles de gran format. Aquests serien els 3 acords de Junta de Portaveus, més la proposta de resolució que ha explicat el Javi, i a partir d'aquí, si teniu algun tipus de pregunta o